Amics del Sadefer, una recomanació. Tenen clar ja on van a celebrar els Nadals? Els ho posen molt fàcil. En el restaurant Balandret, en la ciutat de València, en el passeig de Neptú, on podran degustar la millor cuina valenciana i, com no, també en un marc incomparable, com és a vora de la platja de Les Arenes. Sí, a la ciutat de València, a un tir de pedra, sense moure's molt i en aquests fantàstics menús de Nadal. Preparats pel restaurant Balandret, en un xef d'excepció. Ahí tenim Albert, efectivament. Restaurant Balandret, en la ciutat de València, platja de Neptú.